Gràcies per haver vingut presencialment i a les persones que esteu a casa connectades. Bueno, començo per presentar la jornada d'avui que ha preparat el grup de coeducació de Caladona amb molta il·lusió. Estem una mica cansades d'aquest fi de curs que està sent molt dur entre les lluites contra el Departament d'Educació i les seves polítiques suposadament feministes, però hem tret energies per estar aquí avui i ara us presentaré a les companyes. Avui parlarem de transgredir per transformar i per transformar els currículums des d'una mirada feminista, òbviament, i per això comptem amb la Cira Ruiz Nogales, que és mestra de primària amb l'especialitat de pedagogia terapèutica a l'Escola Pública de Sant Jeroni de Sant Pere de Riu de Villes, al Penedès. En aquesta escola, ella és coordinadora de la biblioteca i també del projecte de coeducació del seu centre. També és formadora del Departament d'Educació en Coeducació, en Prevenció de Violències Masclistes als Centres Educatius, en Educació Afectiu i Sexual, i també participa com a formadora del programa Coeduca't del Departament d'Educació. La Cira fa ponències entorn de l'educació en interacció amb els feminismes i també sobre literatura i coeducació. Coordina el Seminari de Coeducació i Pedagogies Feministes de l'Alt Penedès i està vinculada a moviments socials i d'acció política de base relacionats amb els drets humans i els feminismes. Us deixo amb ella que ens expliqui sobretot el projecte de la seva escola i després us presentaré a les següents ponents. Cira, quan vulguis. Gràcies. Em sentiu bé, eh? Aquesta foto, veieu el que és això? Sabeu què és o no? No. És un cor, no? És un cor de xai. I aquest seria com una mica, no? Posar el cor metafòric, no? Al centre de l'educació i així seria com us començaria a presentar el que hem fet a l'Escola Sant Jeroni i com ha anat la transformació. La transformació de l'Escola Sant Jeroni parteix de la mirada evidentment feminista, com no podria ser d'altra manera, i a més situa, no, les pedagogies feministes des d'una mirada interseccional i treballem àmpliament amb totes les diversitats, amb moltes mirades, i avui anirem veient com ho hem fet. Llavors, una de les coses importants que vam fer per la transformació va ser la part de donar-li una entitat diguem-ne de paperassa, no? I que quedés fixat als documents de centre tot el projecte de coeducació. Això és fonamental, perquè si no al final el que ens passava és que va passant gent pels centres educatius amb moltes ganes de transformar i no passava res. Moltes vegades tenim com molta por perquè pensem, ostres, és que això que jo estic fent no sé si està bé. No? Això com per començar, segur que fer alguna cosa sempre està bé. I també el que sí que m'agradaria dir-vos és que no hem de ser les úniques que caminem. No? Això ens passa moltes vegades que estem en soledat als centres educatius portant projectes de coeducació o de pedagogies feministes. Jo prefereixo dir pedagogies feministes, però ja ens entenem. I clar, si pensem que estem soles caminant en aquest projecte, al final el projecte moltes vegades s'extingeix quan nosaltres no hi som. No? I això venim des de la Segona República, que ja començava a promoure-se l'educació aquí, doncs venim, no, extingint projectes que estan sobre les espatlles de dones i de persones que intenten no portar a terme això. Tenim a la Núria, tenim a la Mercè, que fa molts anys que camineu, no? I sembla mentida que fins que no hi ha una cosa escrita, allò no és res. No? I això, aquesta era una mica la idea, que quedés molt i molt clar. I el vam fixar, el projecte educatiu de centre, el projecte de direcció, el pla anual, i vam anar, no? Hi ha representació al Consell Escolar, però d'una forma real, no? Hi ha hagut una persona que s'ha format, perquè sabeu que és obligatòria la figura de la referent de coeducació dintre del Consell Escolar. Però aquesta figura era una figura de palla, llavors nosaltres el que sí que vam fer és que la persona que estava de representant al Consell Escolar va ser una persona que es va formar. I en aquells inicis de les Barcelones d'aquesta idea de l'Escola Sant Jeroni, el que vam fer és que aquella persona, a més, fos una persona de l'equip directiu, perquè, a més, quedés molt més fixada la coeducació al centre. La següent cosa que vam fer va ser un diagnòstic, que us el puc passar,
I no, vull dir, amb transparència total, perquè vam agafar diferents formes de diagnòstic que havíem trobat, us he posat aquí la del Departament d'Educació, i nosaltres el que vam fer va ser transformar l'eina i anar dient a què s'acompleix, què no s'acompleix, en quin període, qui ho fa, quantes vegades ho fa, compta amb les sinergies del claustre per poder dur a terme el projecte, i aquesta va ser, evidentment, la primera cosa que vam fer. La següent cosa que vam fer va ser formació de tot el claustre, la formació de centre, va ser transversal en coeducació, ja està sent, de fet. Llavors vam fer el coeduca, prevenció de violències masclistes, educació afectiva sexual, prevenció de l'abús sexual infantil, etcètera, no? I anem fent tot el que és tot l'eix de formació del professorat de tot el claustre de forma obligatòria es fa en coeducació. I direu, i com es fa això? Doncs evidentment intentant ser simpàtica quan es pot, no? I que costa de vegades, però sí que es fa intentant crear equip, perquè si no és impossible, i evidentment has de comptar amb certes complicitats, que després us diré que quan no hi comptem també podem treballar, no passa res, eh? No amb aquesta profunditat, però podem anar caminant. L'altra cosa que vam fer va ser crear la comissió, i ara, o sigui, la comissió de coeducació, que no és obligatòria, però que o d'igualtat, o com li voleu dir, que es crea molts centres educatius, és una passa, no? També per dotar d'entitat, no? Aquest fer i trobar-nos un cop cada dues setmanes i fer projecte. En el nostre centre aquest any hem fet un pas molt gran endavant, i és que a més de la comissió de coeducació, el que tenim aquest any, que inaugurarem ara el curs vinent, és l'equip impulsor de coeducació. Per tant, entra dintre ja de la línia pedagògica de centre. Tenim dos equips impulsors, el de llengua i cohesió social, i ara tindrem el de coeducació. Seran les dues vèrtebres del nostre projecte. No en tenim més, perquè fem moltes coses, evidentment, però també és important centrar els nostres esforços. No? La llengua ens semblava, no, que anava també, no? És una cosa que va molt lligada, no? A la cohesió, a com ens veiem, no? Era fonamental lligar-la. També us dic que la Comissió de Coeducació i la Biblioteca treballen de forma conjunta pel mateix motiu que us estic dient. Més coses que vam fer, ara us farem veja. Vam incloure en l'horari d'aula, vam incloure de tercer a sisè tot l'alumnat fa una sessió setmanal de coeducació, conceptes de coeducació concrets. Llavors això també està molt bé, però tampoc és habitual, eh? Vull dir, s'aposta concretament per aquesta introducció. L'altra cosa, no? Creem sinergies amb el territori, amb el, nosaltres en aquest cas vam crear el seminari de pedagogies feministes del Penedès, que està sent un èxit, hi ha més de 20 centres educatius que hi participen, i tot això va generar també una roda de treball impressionant. Més coses que vam fer, no? I ara us dic coses molt concretes, i que direu, ostres, això té a veure amb la coeducació? Sí, no? Els drets humans i obrir la mirada sempre té a veure amb la coeducació. Una de les coses més importants que vam fer va ser la construcció física d'un espai de benvinguda que fos inclusiu. I que a més, si és inclusiu, vol dir que està viu i que anirà canviant a mesura que caminem en la nostra vida al centre i que passin coses, no? Vam crear el mur on tot l'alumnat es dibuixa, això el mur de l'entrada, i us dic també que aquest mur que estava fora sempre tenia pintades, i des que vam fer les cares i tot l'alumnat que entra al centre es dibuixa, ha canviat totalment. I vam comptar amb artistes plàstics del poble, que també això doncs, genera xarxa. I això va ser una de les coses més boniques, no? Així vam començar. Altres coses, vam fer el plafó que ens defineix com a escola i que va més enllà d'aquell ideari, d'aquelles coses que trobem a la documentació, no? I aquest ideari, no? Aquestes paraules que ens definien com a centre, en aquest rol, la coeducació, però també trobeu el desig, la pau, etc. En aquest plafó, que és enorme, que el vam fer amb fustes reciclades, evidentment, l'alumnat moltes vegades hi va a reflexionar per veure quin model d'escola som, quina comunitat educativa som, com volem ser, com ens projectem. Podem parlar si falten paraules. Sí, de vegades aquella representació, no, tan democràtica de què érem a l'escola no és ben bé allò que jo estic mostrant, no, al centre. I després l'altre que vam fer va ser aquest de famílies, que l'hem hagut de tallar i que es pot ampliar i que la part de baix hi veus que hi diu i més, i vam buscar, no sé si hi ha 26 tipologies de famílies. Estaria encantada de compartir-vos el material a més, eh? No hi ha cap problema. Llavors això també fa que tothom que entra al centre se senti que forma part de la nostra comunitat.
Què més? I una de les coses fonamentals del centre és l'espai de la paraula. Ja sabeu que les dones ens hem hagut d'apropiar, no?, moltes vegades d'un llenguatge que una vegada fixat per les gramàtiques ens ha estat impropi, però les dones hem treballat sempre i ens hem comunicat i hem creat llenguatges, no? Allò, llenguatges en plural. Llavors ens semblava fonamental que la llengua i la paraula formessin part d'aquest eix de treball a l'escola, no? I és tan fonamental com qui ocupa la paraula, qui cedeix la paraula, en quin moment em sento amb ganes d'agafar la paraula, però sobretot que hi hagi una mica de democràcia, no?, amb la paraula. Llavors, tant per part del professorat com per part de l'alumnat i d'altres persones de la comunitat educativa. Ens passava molt, no?, que hi ha determinades persones que ocupen sistemàticament l'espai de la paraula. Nosaltres el que vam fer és que a les aules tenim el nom de l'alumnat i anem apuntant les intervencions. Moltes vegades no cal dir res, perquè ja veuen que les seves intervencions no hi són o són excessives. A nosaltres ens dona una pista per convidar. Ens agradaria molt sentir la teva opinió. Penso que tens coses a dir d'aquest tema. Si necessites més temps, te'l podem donar. Però també ens dona l'oportunitat de dir: penso que també podries cedir la paraula, perquè és un acte de generositat que l'espai l'ocupem d'una manera equànim. I aquesta és una proposta molt senzilla que ens ha ajudat molt a baixar també tota l'atenció d'aula, aquelles competències, no?, que són també tan androcèntriques i que ens costen tant. I ho podeu fer amb diferents sistemes, eh? Això és infantil, o sigui, cada persona fa com considera o com acorda amb el seu grup. Evidentment, l'assemblea és fonamental per a aquest espai de paraula, no estic dient cap cosa que no sapigueu, les cercles restauratius, etc. etc. L'altra cosa també és el Consell d'Infants, que no l'he posat, no he oblidat. Però aquest també és fonamental, el Consell de Delegats i Delegades, que es reuneixen i que prenen acords de centre, que després amb els lavabos podem parlar una miqueta. Després, l'altre tema que treballem és com el professorat, atenció, cedeix la paraula. Us he parlat molt de l'alumnat, però a nosaltres ens costa molt, no? Mireu avui, no?, com estem, jo tinc aquí la paraula tota l'estona. I llavors el que vam fixar són els tempos, no?, en què el professorat comunica, els tempos en què l'alumnat escolta, formula preguntes i treballem. Llavors anem canviant, no? Doncs mira, ara estem aquí, teniu més estona per preguntar. I llavors anàvem controlant, no tothom ho fa, evidentment, a un claustre, però aquesta idea sí que l'hem treballat de cara a dir quina estona estic dedicant jo a ocupar tot l'espai, a ser el protagonista o la protagonista de l'acció educativa, i al final quin espai estic cedint a l'escolta, no? Perquè hem d'escoltar, sí, però nosaltres escoltem de vegades poquet. Una altra qüestió també és el treball sobre referents d'aula, i el que hem fet és una formulació que no us sorprendrà i que és en positiu. O sigui, no fem normes, sinó que descrivim com som. Bé, una mica és en aquest sentit de descriure com som. No fem càrrec, sinó que tenim responsabilitats que poden canviar perquè les necessitats són canviants. I, per exemple, això és un referent d'aula espontani. Una sèrie d'alumnes van enganxar aquests missatges als penjadors, penso que fa dos cursos de l'aula, i diu: les dones tenen dret a ser com vulguin i són lliures, no? I van enganxar això als penjadors, no? En aquest espai també de deixar que l'expressió entri també a l'aula, no? De no dir: no, això està molt lleig, això no, i tant, no? I tenim aquest espai per obrir una mica, eh? Els espais d'infantil també han estat fonamentals. Ui, he anat enrere, perdoneu. Els espais d'infantil també han estat fonamentals en la transformació per crear espais amables, no? I aquest espai ens pot recordar una mica, no?, aquest espai en el que estem avui, i l'amabilitat dels espais, doncs, també, no? Des d'una escola pública amb pressupost molt limitat, penseu també en això, Tenim un luxe, d'escola. Un altre treball que hem fet és el treball sobre masculinitats, i aquí, en aquest cas, eren les alumnes de sisè, que estaven treballant sobre el discurs del 25è, d'acord? I el vam treballar, el discurs del 25è el vam treballar entre nois i noies, però formulant aquelles masculinitats que ens semblaven positives. És una proposta i la vam dur a terme. I aquesta és una de les activitats, i d'aquí va sortir aquest petitet plafó, que també us l'ensenyo,
que ens parla de les masculinitats que sí que tenim, que ens agraden, que ens construeixen. I bé, aquesta és una... L'altra de les coses que hem fet és aquesta exposició amb 160 dones, de la qual ha sortit el treball del 8M d'enguany, i amb el qual tots els grups han creat biografies d'aquestes dones, en català, en el que fos, i a més és una mirada, hi ha dones d'arreu, de totes les formes, de gairebé tots els pensaments, i bueno, això és una proposta que és molt, molt interessant, perquè jo penso fins a 6è. L'altre treball fonamental ha sigut sobre cossos, i aquesta mirada també ha d'impregnar tot allò que oferim a l'aula, quins cossos oferim, quins models oferim, i aquí estaria també aquesta part, no? Després, sobre projectes, doncs el mateix, no? Incloure les mirades individuals, femelles, incloure tota aquesta mirada, no? I saber que si no les posem, no hi som. Bé, la biblioteca que ja us he comentat, que és el control del centre, la búsqueda de facultats i sexualitats. I després, una altra pilar també interessant de l'escola és el treball de la tutoria personalitzada, que és el projecte Escolta, amb aquest, no? Que vam fer l'autònoma, i el seguim fent, una hora i mitja l'alumnat té un espai individual o amb alguna altra personeta per compartir amb el tutor o la tutora les seves inquietuds o les seves alegries, sense més. I aquest espai també ens ha permès canviar molt. Això va ser el debat que vam tenir sobre la Rau, es va resoldre així, que és el que es deia, al final es va parlar al Consell, i el nostre tema va ser més un tema de manteniment i canviar la mirada, i veure també què estava passant, perquè els altres alumnes estaven més junts que altres, i seguim treballant i ens està costant molt, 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 molt. Llavors, vam fer aquests cartells i encara està molt obert el tema, ens seguim parlant i seguim parlant, penso, molt des d'uns anys. I després, que és una cosa que us volia comentar i que és fonamental, és que ens hem mirat fora del que seria el petit espai de privilegi docent. D'acord? La comunitat som totes, i com que totes som la comunitat i totes ens cuiden, les hem visibilitzat. No us he pogut portar foto, però tenim un plafó a l'entrada de l'escola, unes caixes antigues, i dintre de cada caixa, d'aquelles d'allà del Penedès de la Vinya, doncs dintre de cada caixa hi ha fotos de tothom, de monitoratge, de tothom, del cuiner, de tothom, i tothom som comunitat. I això també crea xarxa, i visibilitzem quina és la feina de totes, no? Una de les feines importantíssimes que també portem a terme és el tema de l'accés als estris de neteja, que us pot semblar una cosa molt... No? Però donem una importància fonamental a qui ens cuida, a qui fa totes les tasques de cures invisibles que fan que nosaltres tinguem una existència més plàcida. I sempre, sempre posem en valor la feina de les companyes, de la Pepi, i sempre... I això és important també, veure que el que portem ho netegem, i són coses molt senzilles, no us estic dient cap cosa. Què més? I després hi ha un altre tema, tenim un entorn privilegiat, s'ha de dir, i és l'única escola del poble, vull dir que és un altre entorn, eh? Una altra cosa important que a mi m'encanta fer, no? Que és a través de l'hort, aquesta és la Natàlia, no? I a mi el que m'agrada fer és l'empoderament a partir de les eines de l'hort, que aquí també tenim l'hort, no? Doncs, sobretot, no? Agafar les eines, controlar-les, qui és que fa el manteniment de l'hort, i això també a nivell físic ha sigut, no? Una mica en plan autodefensa feminista, però ens ha empoderat molt amb els cossos. El pati, que seguim amb bastants de problemes, l'única cosa que sí que us dic és que nosaltres tenim la gran sort de tenir aquest camp de futbol també al costat, que perquè hem creat també una sinergia municipal i ens ha deixat l'espai. Llavors hem passat, i això no és ara, que hi ha l'Alexia Putelles, això és de fa 2 anys aquesta foto, i que hi ha equip mixta i equip femení, i hem sigut molt curoses. No és el mateix el pati que l'espai de camp de futbol, com tenim, en el que anem 2 cops a la setmana. Llavors hem sigut molt i molt curoses, hem intentat, que és una gestió constant, que les noies també tinguin un espai de participació, i fins i tot hem creat un espai tranquil que és respectat dintre del mateix camp de futbol, d'acord? Perquè no tots els... Decidim que un espai és per futbol i sempre serà per futbol, podem canviar les coses, ens agrada estar a la gespa sense sabates, llavors bé, aquí vindria tot aquest treball que encara estem caminant. Després també hi ha el tema del nostre pati de davant, podeu buscar l'escola, que es veu per Google,
i veure també el paper actiu del professorat amb els jocs de pati, que sembla una cosa també molt senzilla, però que si no ens hi posem, doncs tampoc hi ha coeducació, no, res més, eh? I tot això també ha cost bastant. I aquí us poso dues imatges de coses que hem fet aquest any. Aquesta és la papallona que vam fer la 25ena en commemoració a l'assassinat de la Germana Mirabal, i aquí també vam pintar els bancs el dia de la LGTB-fòbia de l'any passat, que també hem fet literatura aquest dia. Llavors, una mica perquè veieu també que hi ha coses molt petites i coses que són de centre. Així, ràpidament, i així després podem fer preguntes i us puc explicar també la mirada curricular, com la poso, després amb les preguntes penso que és interessant parlar de la mirada curricular. Gràcies. Bueno, ara, moltes gràcies, Ira. Ara parlarà la Maite Chamizo Cuesta, que és professora de secundària de Socials. Actualment està treballant a l'Institut Esteve Terradas de Cornellà de Llobregat. En aquest centre, ella és la coordinadora del projecte de coeducació, col·labora amb la Plataforma contra les Violències de Gènere en el seu programa XAGI, Xarxa Activa de Joves per la Igualtat. Ha format part del grup d'IGEX de la Universitat de Barcelona amb l'elaboració de materials innovadors i amb una mirada feminista, com per exemple la unitat didàctica dels amors de la meva vida. I avui la Maite ens parlarà del projecte de coeducació del seu centre, que coordina, i les pràctiques educatives feministes en les que treballa i com es desenvolupen en el dia a dia, amb exemples concrets, en el seu centre. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Abans de tot, agrair la participació a cada dona, ja que moltes de vosaltres heu estat els meus referents de tota la vida, o sigui que començarem a explicar una miqueta el projecte de coeducació. El projecte de coeducació de la seva Terrada, com ja sabeu, el va iniciar la Rosa Maria Aznar quan estava en el centre, i ella em va fer el traspàs quan va decidir canviar de centre, i jo intento que es mantingui en el temps i anar ampliant de mica en mica el projecte que ja va iniciar el 2007. El primer objectiu que té el projecte és trencar amb els estereotips de gènere, i aleshores us explicaré una miqueta com ho intentem fer al centre de secundària. Primer, el que intentem és donar una nova mirada als currículums a través dels nous models de masculinitats, nous models de feminitats i visibilitat del grup LGTBIQ+. Intentem els nous models de masculinitats que prenguin consciència dels privilegis que han tingut pel fet d'haver estat homes, i a més intentem trobar nous referents de masculinitat com la nostra companya Cira ha mostrat abans a la seva presentació. Els nous models de feminitat, sempre intentem que la dona estigui empoderada, i la visibilitat del grup de col·lectiu LGTBI intentem que surti també en les nostres explicacions en matèria de dia a dia. Aquí teniu una activitat que es va fer a través del grup de la Xalli, aquest curs. Són alumnes de primer de l'ESO que han començat una optativa de coeducació i a iniciar la matèria van començar a parlar dels estereotips de gènere, justament començava el quatrimestre i era la festa de Carnestoltes, i van treballar els estereotips de gènere a través de la festa. I aquí tenim el resultat de les disfresses, com observaven que estaven totalment estereotipades i sexistes, sexuades, i van fer la foto perquè pugueu veure com ells mateixos s'adonen ràpidament dels estereotips de gènere. El segon objectiu del nostre projecte és el treballar l'orientació acadèmica i professional. Com ho realitzem a l'Esteve Terradas? Ho realitzem a través del servei d'orientació del PAC. Intentem aconseguir aquests tres objectius: la igualtat d'oportunitats per a tot el nostre alumnat, intentem aconseguir persones lliures i aprofitament del potencial acadèmic de tota la població. I el tercer objectiu, que és el que nosaltres anem treballant amb tota la transversalitat de les matèries, cada vegada som més, ara us explicaré una miqueta, és la nova mirada als currículums i el treball per projectes. Ja fa uns 4 o 5 cursos que van començar pel treball per projectes, i aleshores un dels trets fonamentals és que qualsevol programació, qualsevol projecte que es crea nou, sempre ha de tenir buscar referents per les dones, han de sortir materials nous didàctics o educatius, i aleshores estem fent molta feina a través de tots els departaments sobre trobar referents. Us mostro una miqueta.
Aquí són diferents activitats que s'han portat a terme durant aquest curs. Veiem referents a dones de la Revolució Francesa. Les intentem sempre tenir una mostra, que molts exercicis són ja digitalitzats, però sempre intentem omplir els nostres passadissos de referents perquè quedin palesos per tot el centre. Aquestes d'aquí són referents a dones islàmiques medievals, que va costar molt trobar-les, va ser molt difícil d'anar a trobar, però vam aconseguir-ho. Dones medievals, una activitat de dones a la ciència. Jo soc del Departament de Ciències Socials, però de mica en mica anem ampliant. Les dones de la ciència, al nostre Departament de Ciències, va trobar doctores, va trobar biòlogues, físiques, matemàtiques. Aquesta feina ja és de, no és de primer de l'ESO, sinó que és de quart de l'ESO, com va fer de forma digital. I aquesta activitat, des de català, s'ha fet de les veus de les invisibles, justament en català i socials. Van fer una recerca de les seves pròpies dones que tenien com a referents a casa i han fet una recerca a les àrees. Ha sortit una feina maquíssima on han conegut els, les seves pròpies familiars, ja que han reconegut el nostre alumnat que no sabien res gairebé de les seves àrees, i ha estat una feina de descoberta familiar molt, molt important. L'últim objectiu, el 4, la prevenció de violències de gènere, tant a nivell de dones com a nivell del col·lectiu LGTBI, ho fem a través de l'educació afectiva sexual, i aleshores ens marquem els 6 objectius, que és el que més costa de treballar, i anem de mica en mica evolucionant, no? Educar la responsabilitat a través del propi cos, el segon, fer visible la gran diversitat sexual, reflexionar sobre els límits de l'amor romàntic, treballar les relacions abusives amb les joves, aplicació de protocols i acolliment de les persones que han tingut o que estan patint violències. No? Com ho fem? A través de 2 projectes molt importants. El projecte pilot el va començar la Rosa en el seu moment, que és la XAI, la Xarxa Activa de Joves per la Igualtat. Us explico una miqueta, és un grup que es forma primer a l'ESO i es busquen uns referents voluntàriament, que ja es van formant, van tenint una formació específica sobre la prevenció de violències i van pujant fins al quart de l'ESO. Una vegada terminant l'etapa, una altra vegada comença el cicle, un altre cop a primer de l'ESO. Actualment tenim la que acaba a quart de l'ESO i la que s'ha iniciat a primer. I aleshores els seus objectius sobretot és preparació de la celebració de festes, que ens ajuden molt, el 8 de març, el 25 de novembre, el 17 de maig. Es transformen, fan una formació a través de la plataforma i de l'Ajuntament de Cornellà, en aquest cas, que venen al centre i els transformen en referents de centre. Si hi ha algun problema, te'l venen a dir i intentem posar solucions entre tots i totes. I aprendran a treballar xarxa, no? En xarxa, en aquest cas, amb totes les xarxes, tota Cornellà, tots els centres de secundària tenen la XAI, i aleshores es treballen i es fan unes diades de lúdiques i que ells treballen entre tots, i ara ja també als centres de Barcelona. Actualment la XAI ha creuat fronteres, ara us explicaré una miqueta més endavant, que s'ha convertit en un projecte internacional. Després tenim aquí el Tascolto. El Tascolto és un servei d'escolta activa, ho fem dos patis. En comptes de tenir guàrdia, doncs tenim la guàrdia allà per fer el servei, que fa el pati de dimarts i de dilluns aquest any, i si tenen alguna detecció de relació d'abús, de parelles tòxiques, doncs venen i saben que tenen aquest espai per poder explicar-te obertament, que és confidencial, i amb tota la confiança venen i et van dir. Aquesta és la imatge de la trobada de la XAI d'aquest any. Si veieu, ja no estic sola, abans estava amb la Rosa i jo, i ara anem integrant més persones del centre, anem fent una miqueta de xarxa entre nosaltres perquè no em quedi jo soleta. I aquests són els dos projectes específics que són de nova creació. El projecte internacional de la XAI, estem treballant conjuntament a Colòmbia, i aleshores és un projecte internacional que tenim una escala de dia online, dia del nit, i aleshores veiem referents des de Colòmbia com, bueno, es fan quedades, han de buscar uns materials i veiem com les problemàtiques d'allà, algunes són coincidents, altres són diferenciades, i és un espai
engrescador per l'alumnat perquè estava unint i estava veient altres referents totalment diferents als del centre. I en Coeduca't al centre ens hem apuntat 5 persones del centre al Coeduca't amb l'objectiu de crear una comissió, de que no sigui una persona que depengui la coeducació, sinó que siguem un grup de professorat que estem ja treballant conjuntament. El que volem és establir l'itinerari d'educació afectivo-sexual, ja que fins aleshores el que estàvem fent servir és un trimestre de cultura i valors, i abans quan estava a la Rosa fèiem conjuntament les dues, però ara ja havia recaigut en la meva persona, i l'Esteve Terrades és un centre molt gran i no arribàvem a tot l'alumnat. No? Aquest curs, 22, s'ha creat una optativa, primer de l'ESO, i a segon de l'ESO es continua fent aquest trimestre de cultura i valors. I per al curs vinent, aquí tenim la coordinadora pedagògica, la Irene, hem establert que es farà una optativa, si donen les hores, a primer de l'ESO, on es farà de filtre i passaran tots els alumnes. O sigui, així assegurem que tot el centre de l'Esteve Terrades tingui una educació sexual i afectiva des de primer de l'ESO. Un altre objectiu que ens hem marcat és la resolució dels espais insegurs al centre. A través de la Xalli vam detectar que alumnes de primer de l'ESO que acabaven d'arribar al nostre centre a setembre, o ja a desembre, havien detectat el següent. Havien detectat que el pati era un lloc perillós, que no era un espai segur, que hi havia espais on hi havia violència, els lavabos tampoc ho trobaven com un espai segur, van fer alguns dibuixos d'alguna actuació que havia passat alguna vegada, passadissos i vestuaris. I aleshores és un tema que s'ha portat ja al bloc del nostre centre, com a equip docent, per fer una feina, per intentar que no siguin espais que siguin tranquils, que no siguin espais de violència, i ens va espantar una mica, no? Perquè alumnes de primer de l'ESO que ràpidament detectin com a espais on pot haver-hi una possible violència, doncs farem treballar sobre aquests aspectes per intentar millorar-los. Les conclusions que podem portar a terme és que l'escola és un lloc privilegiat per treballar contra els estereotips de gènere, la responsabilitat social de la nostra escola pública, no? Hem d'intentar no deixar ningú enrere i la igualtat per totes les persones. Nosaltres necessitem que siguin persones lliures sense violència i sense estereotips, i sobretot el més important per a mi, que innovar, és incorporar la mirada que falta. Una imatge del nostre centre, com l'Esteve Terrades, l'educació i la coeducació, i si més no, des de la meva part aquesta seria la meva aportació. Gràcies, Maite. I ara tindrem l'oportunitat de sentir la Núria Solsona Pairó. Ella és química, doctora en Ciències de l'Educació i activista feminista, una referent per a totes nosaltres, professora investigadora, experta en coeducació i història de la ciència, autora de nombrosos articles de publicacions com Mujeres científicas de todos los tiempos, La química de la cocina, Aprender a cuidar y a cuidarnos, Ni princeses ni pirates, i avui ens parlarà del sistema educatiu com a institució del patriarcat, transgredir els currículums androcèntrics, redefinir el concepte de coneixement i una cosa molt important a la seva trajectòria, no? Els sabers de les dones, la química de la cuina i les cures. És un plaer, com sempre, no? Gràcies. A veure què puc dir, que no m'hagi sentit ja altres vegades, perquè hem parlat d'algunes qüestions que potser estan una mica repetides. Jo us vull plantejar 3 idees que penso que són difícils per impulsar les pedagogies feministes per transgredir en els centres i 3 propostes de treball. Les 3 idees són aquesta primera que ja ha dit la Rosa. El sistema educatiu és una institució patriarcal. És a dir, respon a la lògica del patriarcat, està impregnat d'ideologia patriarcal, qui mana, què es promou, què s'ensenya, què es considera objecte d'estudi, és allò que està d'acord amb la ideologia patriarcal. Però jo em plantejava, i abans li comentava la Mercè, si els primers centres d'instrucció que hi va haver als segles XIV i XV, l'Petite École de París,
on les nenes de les famílies artesanes tenien millor instrucció que les de l'anglesa, ja eren patriarcals o no. S'anomenava escoles franceses perquè no s'hi aprenia llatí, que en aquell moment era la llengua de cultura, però en canvi aprenien a llegir, a escriure i a fer càlcul elemental. Per tant, és un referent que tenim històric que ens ha de servir una mica per reflexionar. De totes maneres, els nostres centres actuals són clarament patriarcals. I això ens planteja una contradicció. Volem centres educatius, volem centres feministes que lluitin contra la discriminació social, racial i sexual, però la base és una altra. Per això ens porta tanta feina i per això se'ns traient en tants projectes, com deia la Cia. Però és que, a més, i a mi, això és el que m'agradava de la sessió d'avui, el currículum escolar, lògicament, que és una de les bases substancials del sistema educatiu, és clarament endocèntric. I jo abogo perquè tot allò que fem des de la perspectiva de pedagogies feministes arribi a dins dels currículums, però arribi a canviar els continguts curriculars. És a dir, no ens podem conformar en posar dones en la ciència, que està molt bé, dones en medievals, que està molt bé, dones islàmiques, que està molt bé, però s'han de canviar els continguts curriculars. Per què? Perquè el currículum està pensat per homes, centrat en la cultura masculina i, per tant, perpetua la dominació masculina. Per tant, ho hem de canviar, si no, anirem posant pedaços. Per què ens costa tant de canviar el currículum? Perquè el concepte de coneixement que tenim també és androcèntric, eurocentrista, heteronormatiu i tot el que vulgueu. Per tant, l'hem de canviar, aquest concepte de coneixement. Nosaltres mateixes, quan llegim, quan hi ha una cosa que ens crida l'atenció, quan anem a veure una exposició, quan anem a sentir una peça de música, no ens n'adonem, però tenim un cànon masculí en el nostre cap. I l'hem de canviar, aquest cànon. Nosaltres, que ens considerem molt feministes, tenim un cànon masculí i, per tant, hem de buscar un cànon femení i canviar-lo amb totes aquestes coses. El que creiem que és objecte de coneixement, nosaltres, com a professores, allò que val la pena estudiar, saber, ensenyar, explicar, continua seguint aquest cànon androcèntric, heteronormatiu i eurocentrista. Per tant, què hem de fer per transgredir, per transformar? Doncs hem de canviar les pràctiques, hem de fer accions positives, però hem de canviar la base sobre la que sustenta la vida escolar. Penseu que actualment, ja ho vaig dir l'altre dia quan ens vam trobar a la presentació d'un llibre Rosa Sensat, fins i tot les escoles de l'Opus tenen projecte de coeducació. Per tant, alguna cosa més haurem de fer nosaltres per anar una mica més enllà del que estan fent les escoles de l'Opus. Ah, que no se sent. Perdó. Sí. Val, ara les tres propostes, perquè fins aquí ha sigut una mica l'estat de la situació. Jo crec que hem de redefinir i ressignificar els currículums i el concepte de coneixement. Repeteixo, no n'hi ha prou amb introduir dones en els currículums. És una operació d'alt risc canviar els currículums, perquè mentre la fem, mentre la portem a terme, ens quedem sense referents epistemològics, sense referents masculins. I clar, això és molt incòmode, perquè nosaltres ens han ensenyat i ens han format en un cànon i en uns patrons determinats. I canviar aquest cànon i aquests patrons és molt incòmode, dona moltes preocupacions, però ho hem de fer. Hem de construir noves epistemologies feministes, ja sabeu que n'hi ha moltes, que ens permetin sustentar allò que volem construir. I tenim dos pilars per fer-ho. Els sabers de les cures, cuinar, planxar, tenir cura d'altri a l'escola, aprendre a cuidar i a cuidar-nos, i els sabers de les dones. Un apunt històric és que m'agrada sempre recordar que en els projectes de coeducació que es van fer entre el 2005 i el 2010, que van quedar absolutament oblidats, ja incorporàvem els sabers de les dones, però es va perdre. Va ser una gota lila enmig de l'oceà. I jo us vull parlar dels sabers científics de les dones. Si anem a la 8, directament, veureu
aquests sabers científics de les dones, la genealogia la coneixeu, els aspectes bàsics també, els sabers científics de les dones, perquè no, a mi m'agrada parlar d'aquests sabers associats a les pràctiques que s'han desenvolupat al llarg de la història. No solament els sabers de les dones que hem tingut a part d'aquest cànon masculí, sinó els sabers que estan dintre del cànon, que són científics. Si passem al següent, què passa amb aquests sabers científics de les dones? Que són empírics. Pregunteu-li a la vostra mare, com vas aprendre a fer els macarrons? Fent-los, mirant-ho, per tant són empírics. Implícits, no estan explicitats. Bueno, ara comença a haver-hi llibres de cuina bastant importants que expliquen bé aquests, però per l'acadèmia no ho són. Inconscients, perquè les nostres mares, les nostres àvies, les nostres tietes no són conscients d'aquest saber científic que tenen i en canvi el tenen. Però què passa? Són invisibles i són indispensables per la vida i això es pot treballar tant a primària com a secundària. Donen significat a les xarxes de relacions de les accions quotidianes. Sabeu que en una unitat familiar és molt important l'hora de dinar i l'hora de sopar, perquè és l'hora en la qual es comparteixen les aventures del dia, les emocions, els problemes, les qüestions importants. I finalment, aquest és l'aspecte més important dels sabers científics de les dones. Estan associats a valors, empatia, harmonia, benestar. Quan una mare, que és la que normalment se'n cuida de fer el pla de dinars i sopars de la setmana, prepara els àpats que hi haurà, ho fa pensant en les preferències de cada un dels membres de la família. Per tant, està utilitzant l'empatia, està buscant l'harmonia i el benestar. I això, la ciència oficial, la ciència androcèntrica, no ho té en compte, no ho valora. La ciència androcèntrica diu que és objectiva, mentida podrida, perquè és una ciència androcèntrica perquè l'han fet els homes, però diuen, a veure si cola, que és objectiva i neutral. La ciència en la cuina busca donar, fer visibles aquests sabers de les dones, donar-los categoria científica i canviar el context d'aprenentatge. Aquest és el mecanisme. És a dir, per anar més enllà de posar dones en la història, dones en la ciència, dones en la música, dones en l'art, ara que veig la Roser, hem de canviar el context d'aprenentatge. Llavors, jo què vaig fer? La química de quart d'ESO, que en el seu origen els instruments de laboratori tenien sentit amb una olla posada al foc a la que se li afegia un recipient, per tant no em vaig inventar res, vaig anar a la història, vaig canviar d'alguna manera el context de laboratori escolar pel context culinari. Amb ajuda, lògicament, perquè el laboratori per si sol no ho pots fer. Llavors aquest és quan, abans que tinguéssim el laboratori, què sabem del tema, els hi preguntem. La segona activitat és la cuina és un laboratori. Us ho heu plantejat mai que la cuina és un laboratori? Sí. Sí. Tenim substàncies, tenim fonts d'energia, seguim processos, fem servir receptes, totes aquestes coses. I continuem perquè vull arribar al pare Pessic. Fer química de la cuina no vol dir fer química light. Hem de fer una interpretació microscòpica, hem d'estudiar substàncies com la xocolata, que per exemple són molt estimades per l'alumnat de quart d'ESO. Tenim instruments, substàncies i processos que són del laboratori de química i de la cuina i no els hi representa cap problema a l'alumnat, ho consideren tot supernormal, som nosaltres, és el nostre cap, és la nostra ment la que dona més importància a això. Ganivets, culleres, forquilles, paelles, forns, microones, batedores, provetes, vasos de precipitats, espàtules. Aquí no es veu gaire bé, però hi ha un alambic de la Maria la Jueva, de la nostra precursora, que no ens la podem oblidar. I què guanyo fent química de la cuina? En qualsevol activitat d'aprenentatge hi ha tres pols. El camp cognitiu, allò que vols ensenyar. El camp motriu, allò que vols que manipulin, i el camp afectiu, com vols que se sentin respecte a aquella activitat. Què passa amb la química de la cuina? És el mateix el camp cognitiu que el del laboratori. La manipulació me l'asseguro perquè fem plats i preparem plats de pessic. I el camp afectiu, les noies se senten molt més identificades amb aquest context d'aprenentatge. És a dir, és la primera pregunta que fan quan comença el curs.
Núria, aquest any també farem el pla de passiu, perquè no s'ho creuen, es pensen que aquell any caurà i ho pregunten per assegurar-se. Per tant, això m'interessa recalcar-ho. Algunes preparacions que fem quan treballem en el laboratori de la cuina, procediments senzills, mayonesa, sals, espai pessic, seguint una pauta, fem un informe científic, perquè és classe de química, passem a la següent, aquest seria l'informe de laboratori, un batut de quallada amb xocolata, el procediment, les conclusions, lògicament es valora, cada grup de la classe fa una preparació i els altres grups valoren quina ha sigut la més original, quina la més bona i quina la més ben presentada. Perquè tots la proven, aquesta és la gràcia. Han de fer les preparacions i després poder se les menjar. Parlem de les substàncies emulsionants, com la mayonesa. Faig molt de força en l'experiència empírica diferencial que tenen les noies respecte als nois, tot i que ara també hi ha molts nois que són cunyetes i també ho han d'aprofitar, no podem excloure ningú. I passem als col·loides, que seria la preparació de mayonesa, que se la mengen a cullerades, quan se l'han preparat, altres preparacions, que són els ous batuts, a la cuina, quan batem un ou per fer una truita. Sabeu que estem fent un col·loide? No? Què fem amb la forquilla quan batem l'ou? Estem introduint partícules d'aire entremig de les partícules de l'ou. Per tant, estem fent un col·loide. Quan fem esmorzar, fem dissolucions, fem mescles. I ara passarem als canvis químics. Sempre una explicació macroscòpica, la xocolata desfeta, la diferència d'anàtica. Aquest és el canvi químic paradigmàtic. En fem tres. El pla de passiu. Jo sempre opino i dic i explico que a mi em sembla que una noia o un noi que han après què és un canvi químic, que costa molt d'entendre fent un pla de passiu, tenen més possibilitats de recordar-se del concepte científic que no pas si ho han fet amb ferro, per exemple, i àcid nítric, o amb ferro i àcid clorhídric. Llavors, amb el llevat químic sempre funciona, sempre puja els pans de passiu. Per tant, no t'has de preocupar per res. I l'entusiasme per fer-ho és tan gran que no... Perquè, clar, ho hem de fer-ho en els 50 minuts que dura la classe. Llavors, no us hi raca de deixar-se d'una estona a l'hora del pati per venir a preparar els ingredients perquè després puguis fer-ho els pans de passiu. Que són els pans de passiu que fan, amb xocolata, sense xocolata, i aquesta és l'explicació de la reacció química que fa que pugui el pa de passiu. En un llevat químic hi ha un àcid, H+, una base, per reaccionar, produeixen un gas, que és el diòxid de carboni, que és el que fa les bombolletes que fa fumar, vapor d'aigua, per això si el pa de passiu no es deixa reposar, s'aclofa, després no funciona, i una base que és NaH+. I si passem, aquest és l'experiment, preparació d'un pastís de xocolata, procediment, ingredient, aquest és el dibuix de la reacció química i com s'han tancat els enllaços. Fem també caramel, aquest dia tot l'institut fa una olor boníssima de caramel, aquesta és la reacció complicada de la sacarosa del sucre quan es forma caramel, ara hi van uns dibuixos, em sembla, amb les molècules, que són bastant complicades, i l'últim canvi químic és el del recuit. A nivell macroscòpic, quan escalfem la llet amb les gotes de llimona, es forma recuit, els enllaços de les molècules de reactius, llet i llimona, es trenquen, hi ha una reordenació atòmica i es formen nous enllaços entre les molècules dels productes de la reacció. Recuit i cel. Molt bé, tot això és el que fem en la classe de química de la cuina. Moltes gràcies.